Hola, ahir vaig anar al Capravo a comprar productes etiquetats en català. A Catalunya, sempre amb tu. I et nostre, t'estimo. Gràcies. Cervesa catalana. Em sento com si estigués a la Ramon Llull. Ara entra el vídeo ràpid. Cada cop que penso, cada cop que parlo, cada cop que escric, ho faig en català. Cada somriure, cada mirada, cada cop que estimo, ho faig en català. Això és el que farem. Perquè sigui més divertit, quan un producte apareixi només rotulat en castellà, el posarem en gris, com els temps de la dictadura. I si un producte apareix en castellà i en un altre idioma, però no en català, demanem a en Saura que ens ajudi. No! Vaig del Mogàver. No! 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 No, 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 sí! La Fageda, ensucrat, iogurt de granja. Per beure, cony, ja era hora. Apa, i com sóc molt patriota n'agafo dos. Gust llimona i gust maduixa. Gusta el que sigui, però en català. Dame los más superfachas. No! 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 No!
No. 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 No, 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 no. No. És que ni un puto cafè en català ens podem prendre. L'únic, el de la marca Capravo. Sí, servei al consumidor en anglès, en francès, suís, alemany, espanyol, italià i un parell de banderes que no sé quines són. Impressionant. Crema catalana etiquetada en castellà. No. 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 Ta-dam.